200 rubles? Sí, senyora. I com és que el meu marit li devia aquesta quantitat? De l'alfals i l'horta que em comprava. Segons vostè, qui és Fidel i Costat? L'home? No em pot atendre. Ulls negres, ulls de foc. Llavis encesos. Perdona, per què s'ha assegut? Què m'ha assegut? Mira, se'n va o no? No! Ah, no? No! Ah, no? No! Ah, no? No! Home! Cloteja les galtes. Per tot això, senyora meua, no donaria ni un còpec. Ni un còpec! Fes el favor de treure esta persona d'ací. Luca! Luca! No t'oblides d'ordenar, que avui li donen doble ració a Tobi d'alfàs i d'ordi, eh? Vale, ves. Doble. Ves! Ves, Diego! Però vostè... Jo podria parlar amb vostè d'un tema molt delicat. Pitja, Pitja, mira què m'has dit. Avui hem de posar fi a la teua adolescència. Què? Que te vas a xitar amb una dona. Què? Que vas a fer-te un home. Què? ¡Que et van a desvirgar! Ah! Bona nit, xicots. Ah! 30 rubles. Caram, si no arriba a ser delicada... Pare, és una professora. Quasi catedràtica. Estàs de fill meu. Ara m'ocuparé de la teua educació. Jo fas molt bons regals. Ah, per això. Ai, com dones històries delicades. Sí, delicadito. Sí. I li regale un bon... Ai! paraigua. Eh? Vinga, va, fet. Ai, vostè sí que és un pare con cal. Ara sí, els interpretaré l'andante de Kusevitzky. L'art, per favor. No sé com veig que vostè està... El mataré i no ho podrà contar en la vida, eh? Mai més podrà contar el que ha passat així, eh? Senyora, per favor. Senyora, escolta'm atentament. Això és un banc. Ja no ho puc suportar. Els cabells se'n cauen de desesperació, mire. Agrapats. El seu marit té un desordre nerviós. Mare meua, quina desgràcia. Però té igual perquè això no té res a veure amb el nostre banc. I ara, per favor, vaig a sent! I jo pregunte, on trobem la gràcia? En una criatura indefensa, com jo. No! Ai, però que no pot ficar-se això dins la carabassa! Molt bé. Ahí está. Ahí te la prueba. Jo sóc l'home de la meva dona. El següent. El següent. Soc jo, senyor. Com li diuen a vostè? A mi Txerniakov. Vostè és un propagador de gèrmens. Un cuc,
Un insecte, encara menys que un insecte, el parent pobre d'un escarabat, el fillastre de la tinya. Vostè no és res, em sent? Res, res de res! Es que yo preferiría no morirme. Si pot ser. Claro, home, claro. ¿Ves? Torna-t'ho puesto. Agárrame un cabrón. Agárralo, agárralo. Sí. Soc el millor. Seductor d'esposes d'altre que conec. I ets m'està a dir-ho, però conste que ho dic sense cap tipus d'orgull, només com a constatació, perquè, com ara veuran, els fets parlaran per si mateixa. Ataques la meva vulnerabilitat. Jo sucumbisc. Els moments següents són privats, i jo sóc, malgrat tot, un cavaller.